La candidatura d'Esquerra Republicana a Olot es presentarà oficialment aquest dissabte a la sala del Turín a les 7 de la tarda. A l'acte de presentació hi haurà Roger Torrent, el president del Parlament de Catalunya, que acompanyarà Anna Bernades en l'explicació del seu projecte de ciutat. Durant la presentació, les persones que integren la candidatura explicaran les seves motivacions per participar del govern de la ciutat, tal i com van avançar Josep Granados i Yolanda Suescun, números 2 i 3 de la llista. L'educació per nosaltres és la clau, és l'eina per fer possible tots els altres punts del programa que volem seguir a l'Ajuntament. És l'eina principal perquè tot passa per l'educació. És una eina de present, però sobretot és els reptes de futur. Volem fomentar la nostra economia en base al que és l'economia, els fonaments de l'economia circular. És a dir, volem treballar amb una base econòmica, social i solidària, volem fomentar la iniciativa empresarial des de tot el punt de vista tant del teixit empresarial que tenim industrial en aquests moments a la nostra comarca, com també prioritzar tot el que és l'economia social i solidària.